Hola, molt bona tarda. Com esteu, amics i amigues? Nosaltres estem encantats aquí, molt ben acompanyat, com sempre, a la meva extrema dreta física, atenció, física només, tenim a una gran assessora fiscal, una gran experta en intel·ligència artificial, una lluitadora, una guanyadora nata, que ja ha vingut al programa diverses vegades. I, a més, és notícia, perquè molt aviat, no sé si es pot dir, es pot dir, i tant, tindrà un programa aquí, que se l'ha guanyat a pols, per mèrits propis. Sílvia Salmerón, benvinguda, moltes gràcies, com estàs? Bon dia, Josep, encantadíssima, com sempre, d'estar aquí amb tu i amb els meus companys, i, bueno, anem a donar... Generosa, predisposada i eficient. Només que aquesta gran dona que tinc al meu costat, que també és un portent d'eficiència, una gran advocada, una defensadora de la dona, que està realitzant un podcast a la ràdio que tenen un impacte brutal, però que es poden veure a les plataformes Spotify, etcètera, etcètera. Ella és una lluitadora i una guanyadora, us ho puc assegurar, una guanyadora nata, que no vol mai perdre, sempre guanyar. O no? Olga Ortiz, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a tu, Josep. Encantada d'estar aquí, ara que s'acaba... Queda dues setmanes perquè s'acabi l'any, eh? Sí, sí, mira, i és el penúltim programa, el dilluns proper... Ho he pensat. Temporada, efectivament. L'any passat també vaig estar el penúltim. El penúltim, també. Sí, perquè jo no vull tancar, perquè l'any que ve torno. Sí, efectivament. Així. I cada vegada anem fent-ho més tard, eh? Jo crec que farem un programa el dia de Nadal, perquè normalment sí, era primers de desembre, però ho anem ampliant. Home, si hi ha galets, jo vinc, eh? Bueno, això està fet, eh? Veus, ja ho sé, que tu... Olga, vamos. És un cuiner. Seria un honor, Olga. Bueno, i a la meva esquerra, un gran advocat del gabinet de Dani Bosseler, que és habitual al programa, ell i companys lletrats d'ell, el líder de Catalunya ets tu, abans Barcelona ets tu, aquest partit polític, que és un partit polític sense ideologia i que està basat en la bona gestió, en resultats, que això és el que necessitem i ens fa falta. Avui tenim aquest il·lustre advocat, un home molt ocupat, evidentment, i que li agraïm molt la presència al programa. Avui ell fa el debut. Daniel Salvador, benvingut, com estàs? Estic molt bé, moltes gràcies, Josep, per convidar-me i per estar amb les companyes i amb tu i poder xerrar d'actualitat. Molt bé. Tu ets expert, entre altres qüestions, en el tema penal. Sí. Aleshores, et faig una pregunta. Veig que moltes vegades, per espantar més, es desvia cap al tema penal. I disculpa la meva ignorància al respecte, no? En coses menys importants que altres, que sí que dius, bueno, aquí s'ha d'anar pel tema penal. Què opines al respecte? És sovint, i sobretot tenim el defecte aquí a casa nostra, de sovint tirar pel tema penal quan hi ha unes altres solucions o algun altre tipus de procediment, sigui mediació, sigui procediment civil, que potser seria més adient que anar pel tema penal. Hi ha coses que sí o sí han d'anar pel tema penal, els delictes greus, delictes de sang, però quan ens fotem en temes econòmics i en el tema de protecció a l'honor, és molt fàcil aquí a casa nostra començar a fer querelles, això que se'n diu la querella catalana, quan potser hi ha uns altres procediments que serien més adients. Sí, sí que tens raó. Hem après molt d'aquestes sèries i pel·lícules americanes. Són perilloses, eh? Fan una demanda, per exemple, per servir un cafè molt calent i et cremes el llavi. Arribarem a això, eh? No, no, ha passat als Estats Units. No, i aquí arribarem a això. Aquí arribarem a això, també. Perquè últimament és el que deia el company, eh? Hi ha una tendència a criminalitzar totes les actituds i conductes i a dir, trucaré al meu advocat, advocada, com a amenaça, que no és amenaça. O sigui, dir que portaràs algú als jutjats no és una amenaça. Però sí que és veritat que acabarem com als Estats Units i... O sigui, al final denunciarem perquè m'he cremat amb el cafè o denunciaré perquè m'han atès malament a tal botiga o denunciaré... També el denunciar en aquest país és gratis, em refereixo. Anar als Mossos i fer una denúncia, això és fàcil. Aquí també hauria d'haver-hi una mica de coherència a l'hora de denunciar si una persona ha comès un delicte de denúncia falsa i obrir diligències contra aquella persona. Perquè així es modularia molt més a l'hora de denunciar. Com que no passa quasi res, oi? No. No, y que después pagan justos por pecadores, como digo yo. Se colapsan todos los estamentos, los abogados van de boli y realmente luego, cuando es un tema importante que penalmente era necesario meter la mano, pues vamos a remolque, ¿no? Y creo que tomar conciencia de ello ayudaríamos a todos en este caso. Y hay casos curiosos
com per exemple aquella política important que a Madrid tenia un càrrec molt important, la senyora Cifuentes, podem dir-ho, oi? Mm. Que a més va entrar en uns magatzems i suposadament, oi, va agafar algo que no era seu, es va apoderar d'algú que no era seu, oi? Suposadament, hem de dir-ho sempre així, no? I, bueno, es va demostrar, i en canvi no es pot utilitzar aquesta gravació, sembla ser, no es pot divulgar a menys que, bueno, es puguin pagar o es vulguin pagar unes conseqüències, i això és el que no puc entendre mai. Vull dir, si una càmera grava algo, un delicte, el que sigui, això s'ha de poder utilitzar. Per què no? Ah, el dret a la intimitat o de fet, la protecció de dades... Dues coses amb lo de la senyora Cifuentes, perquè ho recordo exactament, crec que també era un tema molt polític i que era una cosa que algú tenia guardat per donar-li l'estocada a aquesta senyora en el moment adient. Vull dir, era una cosa antiga que després ho van utilitzar. Daniel, si no ho hagués fet, no ho hagués tret. Si tu t'adiques a la política i tens alguna cosa a l'armari, no dubtis que et sortirà. Exactament, això va ser. I l'altra cosa, no és tant que no es pugui utilitzar aquestes imatges, perquè al final sí que es van difondre, no es poden utilitzar aquestes imatges per malmetre. Per descomptat que en un procediment penal, si tingués accés al jutge, a les parts o fiscalia, aquesta gravació sí que es podria utilitzar, però acotat en aquell procediment. Mm-hmm. Després que facin un mal ús i que la filtrin a la premsa, doncs, literalment per danyar la seva imatge, quan això està protegit doncs, en un procediment o per la seva imatge, doncs és una miqueta la queixa, però el mal ja està fet. Ja et dic, són uns altres estaments, els temes aquests de política i manos negres que... ens escapen una miqueta a les mans. Sí, però és una mica fer joc brut, no? Sí, jo crec que sí. Perquè aquell delicte em sembla que fins i tot estava prescrit. Ja. Em refereixo. Sí. Potser l'objecte valia menys de 400 euros i si era un delicte lleu havia prescrit per l'any. O sigui, si fos greu... Es va resoldre sobre la marxa, anys, no? El furt, és que em sembla no que estava prescrit. O sigui, era un tema més, com diu el company polític, i també d'utilització per fer fora, a vegades, a dones que tenen opinió pròpia que molesten. Mm-hmm. Des del meu punt de vista, tot i no ser simpatitzants de segons quins partits, el fet de que s'utilitzi un dany per fer fora a una dona que tenia veu i criteri propi, que sortia mm-hmm. potser del marc d'actuació que valia, volien determinats subjectes, mm-hmm. doncs a mi també això em sembla una mica estrany. Sí, però jo crec que... Perdona, perdoneu. Jo crec que el ciutadà de peu, com ara jo, té que saber qui és el polític, què fa, i quins punts febles té, quins errors ha comès. Perquè una persona que agafi algú que no sigui seu, perdona, cuidado, ja d'entrada, francament, vull dir, és una qüestió bàsica i fonamental, crec jo. Sí, o sigui... que passa que hay errores que lo que no te pueden es destrozar toda la vida posterior política. Pero... un trabajo, errores pues cometemos, Josep, podemos cometer todos. Sí. Evidentemente esta señora de ese tema tenía que dar cuentas. Lo que no se puede es fustigar a una persona, destrozar todo el trabajo que haga posterior por ello, y cuando siempre yo creo que tiene que atenerse también a la intencionalidad, que eso mi compañero sabrá. O sea, el juez ve y valora la intencionalidad con la cual se está atacando. Jo en polítics he vist que han fet retrets de la vida passada des de tuits de quan eren estudiants, des de copiar un examen d'un màster, remouen tot el que tens tu al passat. Parla una mica de l'honorabilitat que tenen que tenir. Sí, sí, però Daniel, és una realitat. Fixa't, el Barça tenia fitxat un jugador que ara està amb el Madrid, que es diu Ceballos, i no va fitxar perquè havia fet un tuit quan feia 2 o 3 anys, o era juvenil, en contra del Barça, saps? Vull dir... cuidado, hem de ser conseqüents amb el que fem perquè sortirà sempre de forma, per exemple, la senyora Cifuentes, ja que parlem d'ella, el màster de la Juan Carlos I... Ah, bueno, això és altre cantar. Bueno, oiga usted, yo quiero saber la trastienda de quien voto, perdone. La mujer del César no solamente tiene que ser honrada, sino parecerlo, demostrar. Llavors, bueno... Bueno, però això va salpicar molts polítics, eh? Sí, sí, clar. Molts que deien que tenien màsters i carreres. Sí. I jo recordo d'un cas també de la Joana Ortega amb el tema de la carrera de psicologia, que també el Pedro Sánchez també amb no sé quin màster, no? Sí. Clavaven el currículum d'una manera exagerada i després els van treure els colors. Por eso la importancia que yo siempre abogo cada vez que lo hablo con Josep del tema de que la internet tiene memoria, que la gente joven no se equivoque. Cuando yo a lo mejor hago una conferencia a nivel de colegios, institutos, decirle, muchachos,
mirar bien dónde vais, sí, dónde vais a ir a parar, porque sí, sí, todo lo que estáis haciendo ahora, sí, sea sí, un perreo, sea una foto indefensa, esto en la selección de personal os va a pasar factura. Y es muy importante el tema este, porque, como tú decías, va a sacar el tuit de cuando nací. Home, tu imagina't la futura presidenta d'Espanya o president d'Espanya fer un TikTok de perreo perquè estarà ja guardado. I la gent ho guarda. Sí, sí, clar, evidentment. El dret a l'olvido, eh? Esto no hay manera, eh? No, no. Perquè és algo complicat de regular, eh? La protecció de dades és el que... Opera un poquito mejor la protecció a l'olvido doncs en gent anònima, no? En gent del carrer, no del carrer, però tota aquesta gent que té una projecció pública òbvia, com futbolistes o esportistes d'elits polítics, per descomptat, el passat els persegueix sempre. Total, i de més, tots són conscients de la gran diferència de tracte dels mitjans de comunicació segons qui fa les coses. Això passa a tot arreu, eh? El món de l'esport, el món de la política, oi? Sí. I el món de l'empresa, inclús, oi? Com venen la imatge d'una gestió determinada, més bé o més malament, i pel mateix, o sigui, un és portada i l'altre surt amb un raconet que no se'l veu quasi. Perquè són modes, no? Ara les polítiques i els polítics estan de moda i treure els traps bruts. Semblava abans que la premsa no ho podia fer, igual que de la Casa Real, tampoc era intocable, no es podia treure traps bruts. Ja està, sí, ja està tot els dies. Ja estan allà, vamos, posats de manera clara. Però a mi em sembla bé, si ets un personatge públic, hi ha determinada part del teu passat que pot incidir en la teva vida pública, escolta, si surt, estigues disposat a que hi ha un risc, sempre i quan el dret a l'honor, el dret a la intimitat, que en aquell moment aleguen que ells no eren polítics, ja, però és el que tu dius, si hi ha un vídeo ficant la mà on no deus, a les arques públiques hem de suposar que no ho faràs. És això el judici que es va fer moral en aquell moment, tot i que estigués prescrit. I a mi em sap greu, perquè jo crec que els polítics i les polítiques han d'estar per altres temes, que és regular aquest país i deixar-se de debats banals, que si l'amnistia, que si no l'amnistia, que si el groc, que si no el groc, que si tu ets indepe, no ets indepe. A mi m'interessa més si Ferrocarrils va, si la Renfe funciona, si tinc un bon pacte fiscal. Tenir una mica més de cura de la teva privacitat i de la teva vida privada, perquè això aquí a l'Estat, però jo recordo també un escàndol que no va ser, per tant, una festa, crec que va ser la presidenta de Dinamarca. També a Itàlia hi ha hagut escàndols sexuals amb el marit de la que era la primera ministra. Doncs mira, tingues una miqueta més cura, perquè tenen la lupa sobre teu. Fes el que vulguis tu a la teva intimitat, però no vagis gravant-ho, perquè si cauen les mans que no deuen, t'ho tiraran encara. I has de ser conscient, a Mònaco, per exemple, l'Estefania era notícia cada dia, vull dir, ara tenen un comportament més normalitzat, i bueno, la dona de l'Alberto sembla que la pobra ha tingut problemes i també està sortint, però vull dir, és que quan tens una situació de privilegi de tipus social, econòmic, ets una gran actriu, un gran cantant, un gran actor, tens que ser conscient que estàs al candeler les 24 hores. Mira, Shakira. Shakira ara ha estat al candeler i no sé com ha anat el tema penal, però em sembla que ha fet una conformitat. Al final ha conformat, ha pagat? Sí, sí, ha pagat. Ha pagat, no? Ha pagat, diu que pels fills, oi? Per no ser notícia constantment, no ho sé. Ha pagat perquè ha arribat un pacte per evitar la presó, ha pagat el que devia i ha corra. 6 concerts per ella, no arriba. No ho sé. Però saps què passa? Que la gent, els clients de peu pensen que pagant que puedes librar de la prisión, perquè li han caigut 3 anys. I 3 anys tota la gent diu, hombre, no t'ho han preguntat, si en 2 anys i un dia diuen que entres, si ets Shakira i 3 anys i pagues 4 milions més, pots esquivar. Aquí no sé què ha passat, però queda raro, eh? És una cosa, una pregunta que sempre pregunta la gent, també per la meva especialitat. Si tens diners, si pagues, la cosa s'arregla. No és ben bé així. Però sí que és cert que si tu repares el dany, sigui el que has estafat, el que has apropiat, el que has robat o el mal que has fet, sempre que ho reparis, sempre que paguis, independentment del que succeeixi o del delicte, sempre tindràs un atenuant i podràs esquivar el que serien les penes de presó i tot això. Sempre que estàs compromès en un tema, sigui econòmic, sigui de lesions, sigui el que sigui, i la condemna serà segura, sempre recomana. Repara el dany que has fet perquè tindrem més marge de maniobra perquè la condemna sigui el més liviana possible. Això és així. Sigui Shakira o sigui jo. Passa que Shakira
per descomptat, bueno, no ho sé, per descomptat, doncs sí que té marge econòmic per pagar els milions que li demanin, clar. Sí, però, per exemple, el tema de l'Iñaki, ha estat a la presó, molt bé, i algun altre polític de per aquí a la vora també. Escolti, a mi que vagin a la presó no em compensa. El diner no ha sortit. Això és el que vull jo, no? El diner. El diner no ha sortit. El diner que ha desaparegut. I després la sanció corresponent. No cal que vagi a la presó. Jo crec que a la presó han d'anar els delinqüents que poden fer mal. Sangre. Vull dir, els altres que treballin tota la vida pagant la deuta i controlats i limitats, oi? Però a mi que em compensa. Com li embarguen una nòmina a qualsevol contribuent, doncs el mateix a aquesta gent, però que paguin. Mira, el pobre Santa Rossell va estar 2 anys i pico a la presó i era innocent. Aquest cas és brutal. Abans el Núñez i el seu fill, també. El millor president del Barça de la història, sense dubte, Núñez i el seu fill, una empresa modèlica, líder, en tot moment. I s'ha demostrat al final que tampoc hi havia cap motiu perquè estigués a la presó. Què fa un home que tenia ja 80 i escaig d'anys a la presó? Per favor. Res, absolutament res, no té cap sentit. No, i a més que aquests 2 anys no te'ls torna ningú. Que la gent es pensa que estan fàcil i que estan allí superbé i que tenen menjar. I jo sempre els dic, jo he estat a la Model en la seva època i no era agradable estar allà dintre. I a 4 camins, i a Batràs, i estar allà dintre, durant una setmana el soroll de tancament de portes, a tu t'ha passat, Daniel, el soroll aquest de tancament, i que cloc, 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 cloc. Es queda raro. Nosaltres, ara que hem passat una pandèmia, potser pensem, doncs mira, hem estat tancat un temps, però realment la privació de llibertat és quelcom que no a tothom beneficia. Per molt delinqüent que hagis estat o per greu que hagi estat el delicte, molts cops no és la solució. Estar tancat en un centre penitenciari privat de la teva llibertat és com bé dius, millor que estigui treballant tota la vida per pagar el deute, per reparar alguna teràpia de resocialització, però tancar-lo amb delinqüents comuns. Tu abans parlaves de l'Iñaki. L'Iñaki va ser... Li van ficar una presó amb ell ad-hoc a un pavelló només per ell perquè estigués... Això ens vull dir, jo... S'allunya molt del que és una experiència carcerària i penitenciària, el que va tenir aquest senyor. S'allunya molt. A més, en una presó de dones, que estava... Va ser de dones amb un pavelló per ell. S'allunya molt. El que va ser el Santa Rossell sí que va ser una autèntica animalada. Que et treguin 2 anys de la teva vida per acabar res. Per això la presó provisional, que és la diferència amb el Santa Rossell i l'Iñaki, només hauria d'estar pels casos més greus i flagrants, perquè el Santa Rossell va estar en presó provisional, 2 anys, que va ser el màxim, i després va sortir absolt. L'Iñaki va entrar a la presó un cop ja la condemna va ser ferma, vostè ha de pagar aquests 5 anys i vostè se'n va anar a la presó. És presó igual, però són 2 conceptes diferents. Però això que no tingui conseqüències, realment, de dir, bueno, i el Sandro, quines conseqüències hi ha? Qui l'ha posat a la presó? I aquest error, qui l'ha comès? Qui torna aquests 2 anys? I qui li compensa? Calderilla li compensa. Calderilla. Sí o no? No, perquè aquests 2 anys és, primer... es para el món. Després t'has d'adaptar al sistema de la presó, que és un sistema amb horaris molt restringits, amb trucades molt restringides, amb visites molt restringides. És que realment jo quan escolto a la gent, bueno, si va a la presó estarà ja de conya perquè ho té tot pagat. No, no. A mi em sap greu aquests comentaris perquè no ens pensem que hi ha clients que els treuen els punts, condueixen, els enxampen una vegada, perquè han de treballar, perquè no estic justificant, però estem parlant de punts, per al tema dels semàfors o la velocitat. A mi aquest tema em cabreja molt, perquè hauria de ser un tipus de reparació, com diu en Daniel, diferent. Però tinc un client que 3 quebrantamientos hi va entrar, 6 mesos. Per 3 quebrantamientos per punts, o sigui, això del sistema de punts, i posar a gent que no és... reincident, que és un tio que, bueno, tenia que treballar. Tenia que treballar i deia, bueno, pues si no me pillan eso que llevo a la família de comida. Pues no es va tenir en compte. I el van fer entrar 6 mesos. 6 mesos? 6 mesos per 2-3 quebrantamientos. També m'he trobat en situacions similars. Problemes. Al final són 3 quebrantaments. Vull dir, sí que és cert que ningú hauria d'entrar a presó perquè li treguin els punts i perquè l'enxampin un dia conduint sense punts. No acostuma a ser així, però a la tercera també m'he trobat en situacions i al final són decisions judicials que diuen, escolti, miri, és que l'he condemnat un cop, no pot conduir, l'he tornat a condemnar 2 cops, la multa que li fico és estratosfèrica, a la tercera no li suspendré la pena, encara que siguin 6 mesos, vostè entrarà a la presó. Torna a conduir
té la mala sort d'entrar a presó, doncs al final és el que dic jo, entren a la presó no per delinqüència, sinó una miqueta per estúpids. No? Per això que hi ha delictes, sí. No, però és que hi ha delictes que jo crec que es tindrien que despenalitzar, que hi haguessin altre tipus de sancions, altre tipus de treballos en benefici de la comunitat, embargo de los salarios, però hi ha gent que no entén que t'entra més ràpid que altres que veiem, que dius, pues no va entrar. Otros tipos de prisión, otros tipos de centros que se adapten más para que esas personas tomen conciencia y, como dice la compañera... Un régimen abierto inmediato. És veritat que aquest noi i un altre noi al mes ja estaven en régimen abierto. Però dius, cal? Ja. Cal? Pues que vagin directament a un règim obert i que sàpiguen el que és. És un disparat. La causística és infinita. Al final, a vegades paguen justos per pecados, malauradament. Però fixa't que el Codi Penal cada vegada es va endurint més. I dius... Les solucions, amb aquest enduriment, amb el que veiem, amb la realitat dels delictes que es cometen al cap de setmana, que es cometen entre setmana, no està afrontat, no, o sigui, no frena l'acció de la delinqüència. Tot aquest concepte. S'ha demostrat que endurir les penes no frena la delinqüència. Barcelona està cada vegada peor, cada vegada és més delinqüència, cada vegada és més insegura, i jo no entiendo, bueno, més companyeros ara millor que jo, però vamos, jo entro lo justo y pelao. Delinquir és gratis, o sea, también. O sea, si no es violencia, no pasa nada. O sea... Por eso la permisividad y todo no se entiende si están endureciendo las penas porque en contrapartida hay más violaciones, más detenciones, pero bueno, el a salir, o sea, hay más delincuencia. Realmente el escenario para la persona neófita, ciudadano de a pie, es desconcertante, ¿no? Sí. Ya empezamos por el hecho de que llegamos a casa y esté ocupada y no tengamos derechos, ¿no? Vale, ya, o sea, a partir de aquí... A partir de aquí ya dices, bueno, esto es una broma, ¿no? Esto es una broma y no hablemos de justicia porque no, esto no es justicia, para nada. Bueno, hi ha la justícia moral, la justícia material i la justícia del Codi Penal. Porque hi ha una frase que és verdad, está la justícia, la costumbre y lo que diga su señoría. Sí, exacto. Junto con el Ministerio Fiscal, que també està. Sí, però... I llavors, al final, et trobes delictes, com tu us dius, que dices, li demanaran prisió provisional, no? I no. I dices, bueno, pues nada, yo soy la defensa, me da igual. Però en canvi hi ha assassins, psicòpates, violadors, que estan al carrer al cap de molt poc temps. Aquests, en principi, si es prova l'agressió sexual, aquí t'he de dir, Josep, que van... Sí, ara no. Home, només faltaria. Només faltaria, perdona. El que si hi ha alguna víctima de violència de gènere o que ha patit una agressió sexual, que pensi que això no es queda en res. O sigui que actualment es convoca una ordre d'allunyament a les 48-24 hores de la denúncia, s'escolta la víctima no ha de passar per el periple que tenia que passar abans, se li dona veracitat, o sigui, no és... Acredíteme usted que el dia 8 del 2019, bueno, en context se li dona veracitat, i si a més ha sigut víctima d'una agressió sexual, té molts números l'agressor d'entrar a presó preventiva, que és el que deia. Totalment d'acord, jo per experiència sé, ja ho notes. Quan estàs fent l'assistència, estàs al jutjat de guàrdia, estàs al jutjat d'instrucció, no és el mateix, com deia la companya, anar amb una conducció sense carnet per retirada de punts o alguna distracció de diners en la que no hi ha hagut agressió, que quan estàs amb algun homicidi, algun assassinat o alguna agressió sexual, que realment la tensió està allà en ganivet i realment allà sí que hi ha mano dura, com no pot ser d'una altra manera, per descomptat, són els delictes més... fastigosos que hi ha com a societat. I sí que notem, jo com a advocat defensor, sempre que malauradament ens ha tocat assistir a alguna actuació així, que realment sí que hi ha mano dura. Perquè hi ha un altre factor que no es té en compte i són les denúncies falses, no? Que aquesta és una altra. I això amb el tema de la igualtat de gènere es produeix, ho sabeu, perquè a vegades d'aquí ho dic vosaltres mateixes, no? I això també hauria de ser sancionat. És molt difícil saber... que uns fets han passat o no han passat. És a dir, en principi jo crec que tota dona que va denunciar un fet no pot tenir la sang freda, crec, des de moralment o des del punt de vista que jo porto víctimes, víctimes, amb fets, amb proves i amb un recorregut que si vas a denunciar tens una base. Que hi ha casos que puguin instrumentalitzar el dret penal per aconseguir determinats objectius matrimonials, a ver las ailes, com les megas, per aconseguir una privació de custòdia compartida, la llei s'ha endurit moltíssim en el tema de les visites amb el pare,
un pare que és denunciat i els menors han estat presents no veuran, no veurà els seus fills, a mi em sembla una mesura molt dura, perquè si és al revés no passa. Llavors, en aquest àmbit sí que soc crítica, no en relació a les mesures, si serveixen, el que deia el company, sí, per protegir una víctima, són per protegir una víctima. El tema és la instrumentalització que es pot veure de tant en tant per aconseguir una privació de custòdia al pare, una privació de règim de visites a un pare, i al revés no passa, perquè la modificació del Codi Civil català en tema de custòdia i el Codi Civil espanyol, el 97, l'article 97, ens diu que quan una persona és denunciada o en indicis d'aquesta criminalitat o d'aquesta violència, es pot privar el pare de veure els seus fills. I aquí és on jo crec que la llei s'ha disparat. Però el Constitucional va dir que era constitucional sempre que fos a criteri del jutge que decidís, o la jutgessa. Doncs res, el Constitucional diu que és constitucional. Jo també crec que en aquest cas en concret, que totes les reformes legislatives que s'han anat introduint, d'alguna manera han pervertit tot el procediment que hi ha per la violència masclista i de gènere, que per descomptat és una lacra d'aquesta societat, per descomptat sempre que una dona o una noia denunci se l'ha de creure perquè serà cert, però al final crec que totes les reformes legislatives, tots els polítics, quan feien les reformes, tenien en ment un prototip de dona maltractada sistemàticament, que tot i que segueixi sent un problema, era un problema més aviat del passat. Avui en dia la teva parella, la teva exdona, va a comissaria a dir que la meva parella m'ha amenaçat o m'ha insultat, i molt probablement aquell home vagi detingut a la part de darrere d'un cotxe i passi 48 hores al calabós, abans que surti res. No hi ha presumpció d'innocència, això és molt greu. Jo crec que és un equilibri molt delicat. Es diria que reequilibrar una mica els drets. Jo crec que sí. Creure-les sempre, si denuncien, és cert, és un problema per a aquesta societat, la violència domèstica, però totes les reformes legislatives crec que han pervertit una miqueta el procediment. Aquesta sobreprotecció crec que juga en contra, fins i tot, de les víctimes. Crec, per les denúncies. Sí, perquè moltes víctimes els dius, bueno, amb aquesta denúncia, a més, hi ha la privació que el pare et pugui tenir contacte amb els seus fills, derivat que si els menors han estat presents, i elles mateixes diuen. I llavors, alguna mossa em deia, home, però és que això és espantar-la. No, això és informar-la dels drets i dels deures, i del que passa amb aquesta denúncia. Si la víctima i els nens han estat maltratats, per suposat, el que deia el company, que caiga tot el peso de la llei. Ara, quan veus que es produeix una denúncia posterior a un procediment de divorci on s'està lluitant per una custòdia, ostres. Esto es un poco porque se ha pasado de un bando a otro, como pasó con la ministra Montero, que pasó de un lado a otro y lo que ahí fue darle totalmente la vuelta. Cuando se hace una radicalización de un sistema y no se atan cabos, acabamos como acabamos. Es decir, lo mismo que pasó con la ministra, bueno, exministra Montero, ahora está pasando esto, estoy de acuerdo con mis compañeros, que hemos pasado de un bando a otro y tampoco se equilibra ni tampoco representa, porque creo que cada caso debería de estar bien informado y bien investigado, y también que las leyes también protejan no solamente a una parte, creo que todos, no deberíamos de justicia general. Y como dice mi compañero, muy mano dura para todos estos esta gente que son delincuentes, pero cuidado, que no haya un efecto rebote. Sí. La responsabilidad de los políticos, tú decías lo de la ministra Montero, esa, la famosa ley del sí o sí, por supuesto que es legítimo y loable, y como idea el concepto de poner el consentimiento en el foco del delito penal, de que todo sea agresión sexual, es una lacra todo lo que está sucediendo, el objetivo era loable. Ahora bien, la técnica jurídica que utilizaron para mezclar esos dos delitos ha sido criticada por todos los sectores, abogados, fiscales, jueces, porque es una chapuza lo que se hizo. Entonces eso es un problema, porque tú puedes tener muy buenas intenciones, que seguro que las tenía, ¿vale? Porque es una mujer que era feminista de pro y que se tiene que seguir peleando en este sentido, pero al final tienes una responsabilidad como política de hacer las cosas bien, porque si no es como hacen, o sea, salen agresores sexuales, salen en libertad porque se confunden las penas, hay penas que son con una penalidad más baja, un auténtico desastre legislativamente hablando y de codificación. Pero bueno,
ensayo-error. Parece que no se pueden equivocar, pero es que no pueden equivocarse. No, ahí no. Son políticos. Ahí no. Y que no sirva de ejemplo, no. Y que sirva de ejemplo que la idea puede ser muy buena, la intencionalidad muy buena, sí. Pero que hay que trabajar todo esto y mirar diferentes ángulos, totalmente. Porque nos puede pasar esto. Claro. El tema jurídico es el que es, y aquí está magníficamente representado. Hoy levantamos las portadas de los periódicos, España líder en paro en Europa y sin embargo las empresas no encuentran profesionales para trabajar. A ver, explicármelo. O sea, qué contradicción, ¿no? O sea, las terrazas de los bares llenas a toda hora, con gente en edad de poder trabajar, que tiene un paro, que tiene unos beneficios, una sobreprotección de unas políticas determinadas y que no le interesa trabajar. Y que te dice, llámame dentro de... A nosotros nos pasa, y a ti, seguro. Llámame dentro de 10 meses que se me acaba el paro. El personal está, ¿vale? Está la verdad que está muy mal porque... y bueno, ya no solamente el personal, sino los profesionales independientes que aquí no tienen a lo mejor el impulso, la protección, el entorno que tienen otras empresas. Al contrario. A Suiza se nos van muchísimos, muchísimas, por decir un país, pero es que es lo que más... Y Portugal y Andorra. Bueno, sí, esto ya es... Sí. Pero y personales muy cualificados... Y Cataluña, que... mucho peor. Bueno, ya, y se van a Madrid. Se van a Madrid fiscalmente, les totalmente. Beneficia mucho. Es que ya fiscalmente, que es el tema que yo toco... No, hay que ver solamente las obligaciones que tenemos en Cataluña y cómo dices, pero si me voy aquí al lado y estoy ahorrándome un dinero, por, como tú dices, para mi familia, para mi futuro. Ya solamente imagínate de aquí a irme a otra comunidad, pues imaginemos a otros países. Es que es un efecto llamada y esto la gente joven, bueno, mi sobrino también se fue a Noruega, mi hermano está en Suiza. Claro. Es que Dios, dices, y son personas cualificadas como muchísimos. Y ese es el problema. Yo creo que sí, la sobrecualificación, ¿no? Yo creo que los jóvenes ahora se está apostando más y se tendría que apostar más por la formación profesional porque ahora te encuentras toda una bolsa de gente en edad de trabajar sobrecualificada para según qué trabajos. El acceso a la universidad en las últimas décadas ha sido abierta para todo el mundo. Tienes un montón de gente con titulaciones, carreras universitarias, másters. Que quizá no haya trabajo para todos ellos, tienen que coger trabajos para los que están sobrecualificados. Dicen, pues a lo mejor ese trabajo no lo quiero coger porque yo he estudiado para mucho más, pero es que no administración y dirección de empresas, pero, no todo el mundo puede administrar y dirigir una empresa. O sea, hay empresas limitadas, por mucho que lo hayan estudiado, creo. Pero aquí hay una cosa, y yo que colaboro en varias universidades, y los catedráticos lo dicen, en el Ministerio de Educación y Cultura y la Generalitat, yo soy consultor externo y formador de formadores, desde la ALOCSE hasta ahora, en formación profesional, y todos coinciden que de los textos teóricos a la realidad de las necesidades del mercado de trabajo hay un abismo. Hay un mundo teórico y hay otro mundo real. Y tú me puedes venir con una carrera y un máster, ponte y... ¿Qué haces? Tienes que empezar, ¿o no? Bueno, perquè potser determinades polítiques han alimentat la cultura del subsidi, em refereixo. Hi ha països que, quan Europa va tenir que rescatar, ens escandalitzàvem perquè, oye, que han rescatat a Grècia. Oh, Grècia, és que té molts funcionaris, Grècia. Han rescatat a Itàlia. Bueno, Itàlia al final no se rescató. Se rescató, no. A Espanya estàvem al punt de vista. Sí. I dèiem, clar, tu et preguntes ara a alguns joves què volen ser i volen ser funcionaris. Sí, sí. Sí. És que és normal, és que jo els entenc. Clar, clar, jo també. Abans d'entrar, que us he dit, digo, mira, dic, buena autònoma, he cogido la gripe de jueves a domingo. Domingo ya no tenía fiebre, ya estoy bien el lunes. Sí, sí, sí. Això es per allargar si tinc un contracte. També és perquè la joventut i l'era que estamos viviendo, és el que a veces hemos comentado de la tecnología, és de las cosas fáciles, de conseguirlas todo fácilmente, el no trabajarlo, el no... Però ja no els joves, eh? Bueno, veus a la gent de 40 i pico, 50 i pico, que potser estan en aquestes terrasses, que et diuen, bueno, sí, para que me pagues menos de lo que cabro de paro, dius, no ho sé. O quan fem entrevistes a becaris, a becàries, a gent que ha d'entrar en el despatx, el primer que et pregunten és el sou, ho entenc, ho entenc, i les vacances. A veure, les vacances serà a l'agost quan tanqui el jutjat, però ara que el jutjat tancarà del 22, 23 de diciembre, i a Sinàbil, sí. Hasta el 6 d'enero. Jo soc del parer que sí que a vegades es parla molt de la gent d'aturats de llarga duració, dels joves que si no tenen capacitat de sacrifici, realment crec que s'ha de mirar una miqueta més amunt i els polítics i fer
polítiques de treball, que realment hi hagi feina per tothom i guiar i ficar les eines a la població perquè tothom pugui trobar el seu lloc. Però anem en direcció contrària, perdona. I les quotes de seguretat social, Josep, a mi no em sap greu contractar gent. Perquè em sap greu és que el 45%, 35%, se'n va pagar la quota de seguretat social. I m'encareix la contractació. És a dir, o busquem un sistema, que jo sé que la seguretat social és bona perquè tenim una sanitat pública que molts països voldrien. O sigui, no sóc la crítica de la crítica de la crítica. A pesar que ha anat a menys. Bueno, però tenim una sanitat pública que quan marxes a altres països i et trobes malament, dius, madre mía, lo que tengo en España. És que quan et dones compte que és un servei. El mal de otros, cuidado. Ja, però està en una sanitat on jo me'n vaig i tinc un metge a disposició. Això no es veu als altres països europeus, també. Però jo el que em queixo és dir, primer, funcionari és la figura que s'està veient com òptima, perquè tens un sou i tens unes vacances i tens una estabilitat. Els autònoms, això d'incrementar la quota d'autònoms, al carrer, per l'amnistia, no, al carrer per això tindríem que haver sortit, que ens ho han colat. Que jo pensava que era un picó i aquest picó... Ja s'ha anat, clar. Ara les nòmines han colat al MEI, que és una quota que pagaràs intergeneracional per cobrir les arques de seguretat social, jubilació, perquè no hi ha. Y venga a colar cosas, y venga a colar cosas, claro, y venga a pagar. Pero lo que hablábamos de los autónomos, los profesionales, ¿por qué se marchan fuera? Porque al igual que fuera un autónomo que comienza y a lo mejor no tiene suficientes ingresos, la cuota es cero en muchos países, o es una cuota mínima, aquí no. Aquí te están haciendo una cuota de 80 euros el primer año y luego ya empieza a subir como lo que tú estás diciendo, que han subido. No hay ayuda para que ahora acabe una persona, un abogado que acaba su carrera y quiere montar su despacho. No tiene. Primero, ya de por sí le va a costar buscar sus clientes, que es lo que tendría que trabajar. No, lo que tiene que preocuparse es de cuánto me va a costar a mí soportar esto cuando no tengo ingresos. Pero esto es una locura porque el 85% de la economía nacional productiva viene de la pequeña y mediana empresa. Claro, esto somos conscientes, porque la multinacional ya sabemos cómo opera, ¿verdad? O sea, fiscalmente, etcétera, etcétera. Entonces no entiendo lo mal que se trata la pequeña y mediana empresa. Que actualmente para montar una pequeña y mediana empresa o ser autónomo, de verdad, que es porque ignoras el escenario real, si no, no la montas. Y lo dice una persona que la montó en el año 70 y que está ahí y que gracias a Dios hoy por hoy pues vamos aguantando, pero cada vez el corsé te aprieta más y te lo hace inviable. Pero fiscalmente, ¿cuántas cosas hay que presentar? Yo recaudo para Hacienda, entre el IVA, el 130... Somos recaudadores. Y venga, revisions. Cada año. Bueno, y a las inspecciones, como en tema de COVID. En nuestro despacho van viniendo de todas. Pero claro, en EPA de COVID estuvieron en stand-by. Ahora es, ven, pim, pam. Y otra de las cosas que siempre yo digo es que las envían el viernes. Yo por eso doy servicio 24/7, porque es que las cartitas las envían el viernes por la tarde. Cuando la mayoría de profesionales, pues por lo que sea, ya han acabado su jornada y se van. Y se queda el contribuyente, el profesional, el autónomo, con esa carta de Hacienda, tiene usted 10 días, con una inspección de IVA, que a lo mejor es una tontería, porque lo lleva todo el día, pero es un poco también para decir, piénsatelo. Me notifican el viernes por la tarde a mí. Siempre. No es a ti. Es para darme el fin de semana. Para que, que no puedas, y que en ese momento... Yo si tengo que dar una mala noticia, algún contrario, siempre la acostumbro a dar el viernes también. No, yo los viernes son sagrados, hay que respetar el descanso del sábado. A veces una mala noticia vale, pero una cosa que a lo mejor no lo es, que a lo mejor es simplemente una carta informativa, yo tengo una clienta que lo pasó fatal, y era una carta que le hacían una devolución de una renta. I la mujer, bueno, porque es más... Ah, però existeixen les devolucions. Sí, la duplicitat. Que maco hauria de ser, no? També envien cartes. A mi em tornen alguna cosa i li dic, queda tu. Ah, no, pues aquí havia una duplicitat i també envien una carta. Però lo que quiero decirte es que esas cartas los viernes es a comparación de que ara están a todo gas. O sea, IVA, IRPF, venga, vamos a enviar. Todo el mundo quiere ser funcionario, ahora hay mucho funcionario y hay muchas inspecciones y hay mucho de esto. Y a veces lo que hacen los gobiernos es tapar el problema de empleo sacando 1.000 plazas que las van a tener que arrastrar. Arrastrar. Años y años. Efectivamente, así es. Bueno, lo que no hi ha dubte és que aquesta societat té una crisi de valors que ve de molts anys. Això us ho puc dir per edat i experiència. Aquí he vist que el tema de valors, d'educació, de respecte, d'humanitat, de solidaritat, d'amor al pròxim, de convivència, de relació humana, té una regressió brutal. Això jo, que es posi qui vulgui davant, que li discuteixo i li demostro.
I això és fonamental, perquè ens en donem compte, fixeu-vos, hem parlat del tema de la justícia, hem parlat del tema de la petita i mitjana empresa. Ara podem parlar del tema de l'educació, que és fonamental. L'informe PISA ens diu que Espanya està a la cua i Catalunya a la més, l'última. Quan Catalunya no fa tants anys era líder, Espanya, oi? És curiós, no? Amb un autogovern que tenim, oi? Amb una Generalitat que ens costa el que no està escrit. Escolta, i pitjor, què està passant aquí? Endavant, aquí tenim un bon tema. Bueno, el tema de l'educació està en que el sistema ESO o el batxillerat no funciona. I ara deien que volien obligar que estiguessin fins als 18. Obliga a nens de 16 i 17 als 18. Perdona, perquè aquesta setmana i l'anterior m'ha estat parlant amb catedràtics, amb professors, en fi... I l'anàlisi és ben fàcil. És que el problema ve de primària. Cuidado. El primer de secundària. M'explico? Ho sabeu, no? O sigui, llavors, no, és greu, és greu. Perdona. És greu que no s'ensenyi a llegir les criatures. Perdó. És una realitat, sí. Tu ja saps. I multiplicar, tampoc. Les matemàtiques bàsiques, tampoc. Això ho diuen professors, mestres, els debats. Mireu, el Xavier Massó, aquí el teniu a YouTube l'altre dia, al RAC1, o sigui, hi ha reunions que es fan d'ensenyament. Clar, nosaltres ens arriba, francament, amb 16 anys a les escoles nostres i veiem que, per exemple, el hola, bon dia, bona tarda, sisplau, això no existeix. Perdó, us dic una cosa bàsica i fonamental. Mira-te la cara, somriure. Escolti, què ha passat? Que tens 16 i 17 anys. En una setmana o 15 dies això es corregeix. Per què no s'ha corregit abans? Jo crec que hi ha un mal funcionament i una desídia en molts sectors. No parlo ni de professors, ni de polítics, no ho sé. Hi ha una crisi de valors preocupant. Ja saps que penso d'aquest tema, perquè hem parlat diverses vegades. Jo estic amb el tema de la tecnologia. No, perdona, no estic d'acord. Amb aquest tema sempre estic... Estimada, no estic d'acord. Jo crec que... Jo conec els teus fills i la teva filla i no tenen aquest problema. Perquè jo sé... Ah, tu ho saps. Jo conec... Educació a casa, valors, educació. Jo, la meva filla té un control parental al seu mòbil, una cosa que sempre he dit. La meva filla té una sèrie de coses perquè jo... Jo adoro la tecnologia, amo la tecnologia, però perquè la amo, tengo que saber los pros y los contras y saber por dónde me puede colear. Pues es un problema de educación. Pero cuántas personas, por falta de información, entregan una... A lo mejor a un niño pequeño le entregan un móvil, una tablet, desconecta, Josep, absorbe muchísimo. La tecnología para los niños es un... Però és un problema d'educació, perdona un segon. O sigui, per què no els ensenyem a ser ordenats, a que es facin al llit, a que col·laborin a casa? Per què els eduquem com a marquesos, que tenen dret a tot? I veiem la majoria de casos, no aquí, no, sèries televisives, com tracten els fills amb els pares, no? Amb un despotisme i un egoisme terrible, o no? Aquí està, aquí hi ha algú greu. Jo et diré una cosa, jo tinc una filla de 2 anys i jo recordo quan jo anava a l'escola, i no soc tan gran, fa unes dècades, i em resultaria impensable a mi, que la meva filla anigués a una escola on he anat jo. Jo és una escola de monja, jo li contestava malament a una monja. Ui, igual que jo. Jo m'enduia un calbot, però calbot, eh? Jo arribava a casa i deia que la monja m'havia fotut un calbot i la meva mare em fotia un altre perquè alguna cosa hauràs fet. Igual que a mi. Ara et ve a tu el teu nen de 5 o 6 anys i diu, no, mira, és que el professor m'ha fotut una bufetada o m'ho has cridat, doncs ja van els pares traient pira i a muntar el cris. Vull dir que s'està anant tot una mica de mare, no només l'educació, sinó la societat, com tu has dit, eh? Com tu has dit, la societat, com tu has dit. La societat. No es prima l'esforç. Jo ara veig nens que van a l'escola que no tenen deures. No. No tenen deures, que no fan feinetes a casa després de l'escola, doncs per què a l'escola està? Jo sortia de casa, berenava i em ficava a fer deures, però vinga, fins a l'hora de sopar. Ara no, perquè, doncs mira, potser sí que tindria que començar a prioritzar alguna miqueta l'esforç, el sacrifici... La voluntat, la disciplina, el respecte, sí senyor. Crec que almenys l'educació en edats tan petits. No volen nens, segons el sistema educatiu, diuen que no volen nens amb frustracions. Per això posen apte i no apte. No, sí, claro, el insuficiente es veu que ara no es pot posar. No es pot posar. Bueno, doncs a vegades un insuficient i no passar de curs perquè portes arrastrant no sé quantes, pot ser el sistema, però no volen frustrar-los. A mi em sembla molt bé que els mirin de guiar en edats tempranes, que diguin, doncs, miri, vostè per la formació professional, vostè per fer algun ofici, perquè segons la característica de la criatura, doncs serà millor en unes coses,
per l'altre. O sigui, no tens que ser bo en tot, ni estudiar pròpiament dit. Però sí que l'esforç, l'educació, el respecte, jo crec que són unes coses que sí que haurien de primar en una educació. És que el respecte s'ha perdut a la policia, als pares, als mestres. S'ha perdut el respecte. Saps quina és la conclusió d'aquestes reunions que es feien, que a més jo vaig prendre bona nota? És la falta de respecte a la tradició i a l'autoritat. Tot ve d'aquí, la conclusió de tots els cocos d'ensenyament ve d'aquí. La falta de respecte a el que és la tradició, la part bona de la tradició, que hi ha molta part bona, que ve de Grècia, no s'ha inventat ara, i després l'autoritat. Si no hi ha autoritat, estem perduts. I també, ja sé que no estàs d'acord, però agafant el fil del que deia la Sílvia, el de les tecnologies i tot això, jo no estic en contra de les tecnologies ni de les redes socials. No, jo tampoc. Amb adults, que cadascú pengi i comparteixi el que vulgui, em sembla perfecte, però amb les criatures, ojo. No m'estranya que en l'adolescència diguin, escolti, jo no vull això d'aquí, jo vull això que veig aquí en el mòbil, jo és això el que vull, no vull això d'aquí de l'esforç. No m'estranya que d'alguna manera ells es pertorbin i que vegin la realitat d'una manera molt distorsionada. Però ja te n'encarregaràs tu que la teva filla ho interpreti de forma correcta. Que no estigui al dinar, al sopar, allà mirant... No, els mòbils, quan es sopa, quan es menja amb la família, quan es parla, no estan a la taula. O sigui, si no hi ha aquests valors, aquesta tradició, aquí ve el problema. Aquí perdem l'autoritat moral i real. Però ara, Josep, per tenir un sol, una miqueta... per poder fer front a una família, he de treballar gairebé els dos. Jo estava la meva mare, igual que treballava, però estàvem una estona. El meu pare feia jornada, venia a les 3, t'explicava, jugava a mi, amb el meu germà, a les cacs, tenia temps de fer. Ara no, ara tenen que treballar nit i dia per tenir unes bambes, una tablet, un mòbil... Perquè es veu molt millor. Perdona, abans la roba durava, ara és usar i tirar. Abans es feia menjar, es comprava, es rentava, es planxava, es cosia. Avui en dia això no existeix. El fas moda. Però també aquests nens i nenes estan creixent en una societat on els pares i mares, que estan separats... Això és una altra. Hi ha una lliga de lluita... Sí. Per veure... 16 anys, oi, dura, en els matrimonis, vaig llegir l'altre dia? 16,4. 16,4. Però és veritat que hi ha unes lluites... I això que controlo que porto 61. Perquè... No, tu ets la secció que compro amb la regla. En el INE et posarem com a exemple de major durabilitat, perquè, madre mía. Però sí que és veritat que quan estan separats, la lluita és més bèstia. Sí. I actualment, a les escoles, a cada classe, hi ha més pares separats i mares separades que casades. I llavors comença la lluita del mòbil, l'iPhone, les bambes de marca, els bolsos de marca. Jo veig nenes de 14, 15 anys amb bolsos de Louis Vuitton. Sé que no es poden dir marca, però són caríssims i no són imitacions. Això és molt bo, que dius, Olga. I això és un esforç. I és molt important això que acabes de dir, perquè, a més, què passa? I això passa fora de la part també tecnològica, cuidado. El pare és el dur i la mare dona. Jo renyo, la mare cedeix. Actualment els rols s'han invertit. O al revés, pot ser també. Actualment hi ha una lluita per quedar bé, que acaben els jutgesses decidint les ulleres dels nens. És una autèntica putada, això. Que tu facis respectar unes regles i l'altre vagi de bo donant el carmelet. Imagina't separats. Mare? Separats, com ho arreglem, això? Per això. Això encara es multiplica per cent. Decidim les advocades o els advocats, les ulleres, les bambes... Separats o no, ara mentre xerràveu, per fer una miqueta autocrítica, també dic que crec que el millor que es pot fer és predicar amb l'exemple. Sempre. Les criatures, el que vagin a casa. Jo mateix, ara que parlava de crios, jo mateix me'n recordo de crio que tenia unes bambes per tot. Per anar al pati, per jugar a futbol. Jo, ara, d'adult, tinc unes bambes per anar al gimnàs, unes per anar a córrer, unes per jugar al futbol, unes per sortir i unes negres. N'hi ha de tot, que dic, a vegades, jo, no soc una criatura. Potser, a vegades, predicar amb l'exemple, mirar-nos més a nosaltres mateixos, perquè moltes vegades la resposta la tenim nosaltres. I l'educació es basa en l'exemple, totalment d'acord. Jo sempre dic, el que més útil m'ha servit a la vida en 76 anys és que el meu pare i la meva mare eren supertreballadors i honrats. Aquest és el valor més important, sense dubte, que tinc. Sí, però el valor, com jo comentava al principi del programa, i cada vegada més va tenir, és el temps i els dades. Sí. El tiempo y los datos. Sí. Y me refiero al tiempo cuando estamos hablando de la gente joven, porque los padres no tienen la suficiente tiempo para
como antes. Y eso también va en detrimento. Querida Silvia, te admiro y te adoro, tú lo sabes. Pero esto de que no tenemos tiempo, nunca habíamos tenido tanto tiempo. Perdona. Y te lo digo. Ahora hay muchas cosas, que si actividades, que si internet, que si el trabajo duplicando para poder conseguir algo que es en retribución. Silvia, esto es opcional. La crisis de la productividad. Si no produzco, no me siento bien. Ahí está, claro. Esto es opcional. O sea, yo si no estoy produciendo, no estoy trabajando, no estoy haciendo algo que creo yo que está produciendo, hago autocrítica. A vegades em sento malament i dic, bueno, és que tinc que parar, tinc que llegir, tinc que estar al sofà veient la sèrie. Però hi ha aquest punt de productivitat que no ho veig a segons quines generacions, que veuen més, veu la vida i els diners m'ajuden a viure la vida que vull. Exacte. Probablement un pare o una mare ausent no pot predicar amb l'exemple, no té res a aprendre una criatura del seu pare i de la seva mare, sinó paren per casa i no comparteix temps amb ell. Evidentment. Perquè estan guanyant diners per pagar les hipoteques, per pagar la vida de la fill, les beques... Jo tinc clients, ella enfermera i el metge, un pel matí, l'altre per la nit, hola, com estàs? I els fills van el que poden, perquè volen estudiar, tenen les seves carreres... No és un cas... Jo, si dic alguna cosa dels joves, sempre dic que els responsables som nosaltres, eh? Cuidado. Totalment. Els joves no són pitjors que nosaltres, en absolut. Al contrari, eh? Jo crec que això ve dels anys 68, 70, de l'època hippie, prohibido prohibir, anar contra el poder establert, contra l'ordre, contra tot, el que dèiem, es van carregar la tradició i les conseqüències són aquestes. Fixeu-vos quina barbaritat. Aquest era l'eslògan, eh? Prohibido prohibir. I contra el poder establert, per sistema. El poder qui era? Doncs el mestre, el pare, el govern, o sigui, el caos que pregonaven els hippies, que després han acabat sent uns sibarites de multinacionals, que els coneixem, com el Danny Colvendit, etcètera, etcètera, etcètera. Jo he pensat també que alguns hippies... Els veus amb aquelles melenes, amb la floreta al cap i tal... Són els d'esquerra amb butxaca de dreta. Efectivament. Bueno, Daniel Salvador, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Sé que aneu al despatx d'Ani Bosseller de Bòlit, que sou molts, però que no doneu, molts i moltes, i no doneu a l'abast. Jo conec a la Mònica Fernández, en fi, a diverses companys teves que han anat passant pel programa. Sí que treballem molt, però sí que donem a l'abast. Està tot un plaer. Gràcies, gràcies, Daniel, molt amable. I a tu, Olga Ortiz, també moltes gràcies, portent d'energia i d'eficiència, refredada, fònica, però aquí estàs. Com bona autònoma. Bona autònoma que ets. Para facturar para Hacienda y sus revisiones del viernes. Aquí estoy. Venirme a buscar. Y además para los parados y para los que están quietos. Exacto, por todos. Los que ríen y los que lloran, como aquí anuncio. I Silvia Salmerón, també, gràcies per estar amb nosaltres. I moltes felicitats per aquest programa de televisió. Quan comences? Comencem ara al gener. Al gener ja t'ho diré. Sí, estic amb el meu company, amb l'Albert, tal com som, es diu el programa. Un programa de varietats, on es parlarà de tot. Jo tinc també els temes fiscals, el tema de protecció de dades inicial, apuntes i consejos per donar solucions. Després farem al mig una entrevista, sempre amb gent, i al final farem una conclusió amb el meu company Abel Segura, i segur que serà, m'encantarà, ja vindràs a nosaltres. I tant, ja ho saps, sempre que vulguis. Serà un èxit total, Sílvia. Jo crec que sí, estem treballant molt. La teva energia, la teva positivitat, il·lusió, estic a plasmar arriba. Com sempre dic, si arribem a la gent com estem arribant aquí, des de llavors que sí que anirà molt bé. Sense dubte. Hem de dir que la voluntat li pot al talent, la constància, la disciplina, la perseverància, l'esforç. Això ho hem de dir als joves, perquè, bueno, ja dèiem de l'ensenyament, que molts els hi poten l'etiqueta de tontos, oi? Perquè no superen... Doncs fixi's vostè, per exemple, ara qualsevol criatura que no porti els estudis bé el portes al psicòleg i ja surt amb una etiqueta. O no? Ja té un problema. Ja li dius amb el nano... Ja tinc un defecte. Sobretot tenir bons referents, perquè jo vull dir, lo quiero decir, mi referente aquí, yo estoy aquí por Josep, un amic meu de tota la vida, un ejemplo a seguir, una biblioteca andante que para mí ha sido siempre, bueno, es mi eje central, la persona que confío muchísimo, y gracias a él estoy aquí porque él ha sido el que con su energía contagia, y como personas como él, bueno, es un tesoro. Tú eres el tesoro y el ejemplo viviente, y la gran esperanza de la juventud, como lo es Olga Ortiz y Daniel Salvador. Por eso estáis aquí, para hablar de valores y de ejemplo. Y tanto, a ver si contagiamos a todos. Gracias, muchas gracias.
I gràcies a tots vosaltres, amics i amigues. Ja ho sabeu, fins l'últim programa de la temporada, el dilluns, dia 18, amb companys i amb col·laboradors de màxim nivell, com sempre. Gràcies, adeu-siau, bona setmana.